Xbox. Les cartes no enganyen, carinyo. Aquí diu que estàs embarassada. Doncs m'estranya moltíssim, perquè sóc un home. Oh, vaja, sembla que hem perdut la comunicació. No, segueixo aquí. Sí, efectivament s'ha tallat la trucadeta. M'indiquen que en tenim una altra. Sí, Phobos o Deimos? Com dius, carinyo? Phobos o Deimos? Phobos o Deimos? De pressa! Perdona, carinyo, és que no t'entenc. Com? Sóc a un concurs a la tele i em pregunten que quina és la lluna més gran del planeta Mart. M'hi jugo 100.000 euros i només puc fer aquesta trucada, Rosita. Quina és la lluna més gran? Bé, i jo quina part del premi m'enduc, carinyo? La meva amistat? Molt bé, carinyo, la teva amistat. Però amb l'amistat no menjo, carinyo? 50.000 euros per mi. Perdona, Rosita, em vols ajudar o no? D'acord, doncs vinga, som-hi. La lluna més gran de Mart. Opció A, Phobos. Opció B, Deimos. Em surt aquí la carta de... Damon. Matt Damon. Sí, això mateix, Deimos. Perdona, carinyo, la carta és Deimos. Gràcies. Em sembla que ja ho sé. Opció B, Deimos. Molt bé. Marcarem la B, Deimos. Sí, correcte, la B. I la lluna més gran de Mart és... Quina serà? La lluna més gran de Mart és... Phobos! Oh, però Rosita, la mare que et va... Caram, quina nit, avui una altra trucada castanya. S'ha d'aprendre a compartir els premis, d'acord, carinyo? 0 euros per mi, 0 encerts per tu. Hola, Rosita, torno a ser el d'abans. M'he fet la prova de l'embaràs i... I com estàs? No m'ho explico, Rosita. Estic de 4 mesos. És que les cartes no enganyen, carinyo meu.